Hola, sóc Oriol Millán d'Arba Litoral i us vull ensenyar un experiment que estem fent. Mireu, ens trobem en un terreny municipal de Cunit, a la Riera de Cunit, en el qual, com que està molt a prop de l'urbanització de Costa Cunit, s'estan fent unes neteges, seguint un criteri concret que nosaltres no hi estem gaire d'acord. I aleshores el que hem fet és demanar la custòdia d'un altre petit tros d'aquest bosc a l'Ajuntament de Cunit per fer aquest experiment d'una gestió de sotabosc diferent que enfoqui el problema dels incendis des d'un altre angle. Com veieu aquí, que això no ho hem fet nosaltres, això és el que es va fer abans, seguint un criteri que Arba Litoral no acabem de compartir, que ha sigut eliminar tot el sotabosc en comptes de deixar un 35%, i l'única espècie que ha sigut respectada és el margalló, que és una espècie que nosaltres estimem també, és autòctona, està protegida, però aquest tipus de neteja no ha tingut en compte en absolut el fenomen de successió forestal. Per tant, no pensem que sigui a la llarga tan efectiva per a disminuir el risc d'incendis, ja que pensem que ara en aquestes extensions hi sortiran espècies pioneres, com per exemple l'eulaga. A més, rebrotaran algunes de les plantes que siguin més resistents a les rebrotades. I en resum, que al final hi haurà un sotabosc més espès justament aquí. Aquí hi ha un altre tros, que és el que nosaltres hem començat a marcar, perquè d'aquí poc vindran a desbrossar els treballadors de Cunit. I aleshores nosaltres, com que és la zona més... a més valor ecològic, degut a la presència residual d'alguns exemplars grans d'alzina, i perquè és una zona on el sotabosc ja està començant a evolucionar realment cap a un alzina, el que hem fet és marcar una sèrie de plantes perquè aquests treballadors, ara que vindran d'aquí poc a desbrossar-ho, les respectaran. D'aquesta manera, en respectar-les, el que volem fer aquí és fer un sotabosc adevejat, de manera que algunes espècies, sobretot les espècies més frondoses, les més planifòlies i, per tant, més creadores d'humitat, puguin sobreviure. Així doncs, el nostre criteri és, per exemple, enfront d'un ullastre, salvem un margalló, salvem un arbós o una alzina. Ho veieu? Les espècies que considerem, en cada cas, més creadores d'ombra són les que salvem i arboritzem, i les altres seran rapades de manera que rebrotaran baixes. Hem intentat que sigui variat,